m'ha semblat meravellosa. Crec que són taules molt accessibles en conjunt entre el tàctil i el que és l'àudio. Descriuen molt bé les obres, et fas una idea, crec que bastant perfecta, de com són. L'escala és fantàstica perquè, clar, una cosa és veure un absid, però quina mida tindran. L'experiència m'ha semblat força interessant perquè nosaltres, per poder gaudir de les manifestacions culturals, necessitem que se'ns adaptin les diferents manifestacions. Jo no havia vist mai una experiència d'aquest tipus. Entres a viure als museus i a agafar-li el gust. L'experiència d'accessibilitat és molt enriquidora.